La cobertura de fibra òptica al Ripollès deixa molt que desitjar. Així ho valora el Consell Comarcal aquest 2021, any en què el 96% de la població del Ripollès hauria hagut de poder connectar-se a la xarxa oberta a Catalunya de fibra òptica. Aquest va ser el compromís del departament liderat pel conseller Puigneró abans de les eleccions. En la primera reunió de la nova taula comarcal d'infraestructures amb vicepresidència, polítiques digitals i territori, es va confirmar un endarreriment dels terminis. La nostra tasca de seguiment, que és el que hem de fer des de la taula, va evidenciar que malauradament aquests compromisos doncs, no es compliran, sinó que haurem d'endarrerir aquests compromisos el 2022 i fins i tot cap al 2023 amb segons quins punts. No? Alguns desplegaments de fibra òptica ja estan en marxa. S'espera que la xarxa oberta arribi a Can Davano i a Sant Joan de les Abadesses properament. A la Vall del Ter, les obres de la Via Verda han d'ajudar al desplegament de la xarxa en uns terminis raonables. Serà més dificultós a la Vall de Ribes. Depèn també que es pugui pujar a través o bé d'ADIF, és a dir, de la xarxa ferroviària, o bé de la Nacional 260, i en aquest cas doncs, caldrà posar-se d'acord també amb carreteres de l'Estat. En aquest sentit, doncs, sí que ens hem ofert nosaltres per veure si podem fer aquesta interlocució allà on calgui per intentar facilitar aquest desplegament que també pugui arribar com abans millor a la Vall de Ribes. El Consell destaca la receptivitat de la Generalitat durant la reunió i l'anunci fet pel secretari de Territori i Mobilitat, Isidre Gavín. Tot aquest desplegament a nivell de telecomunicacions ens dependrà del mateix Departament de Carreteres i, per tant, això segurament pot agilitzar tràmits o facilitar aquests desplegaments. En 3 mesos s'analitzarà de nou aquesta qüestió en una nova trobada entre administracions. La reunió amb la Generalitat també va servir per posar sobre la taula algunes millores necessàries a la xarxa viària del Ripollès, com les rotondes de la Ronda Mas d'en Bosch o a la Font del Sant. També es va fer seguiment del desplegament de la Via Verda i es van tractar qüestions vinculades amb la mobilitat comarcal i el transport públic.